Doncs avui preparem un dinar que hem anat a comprar a una de les botigues d'un dels nostres amics musulmans a Platja d'Aro. I dic, bueno, i com es diu aquest plat? La xitxa condimentada i tal. Diu, pinchos. Diu, home, pinchos, es dirà d'alguna manera, no? Diu, no, no, pinchos morunos. Diu, home, pues mira, molt encertat el nom. Bueno, pues aquests pinchos morunos tenen la pinta de caldeu. Con sus cebollita, con su ajito. Sí, sí. El próximo día compraremos una miqueta més. ¿Eh? Ara això, amb la barbacoa que tenim allà preparada, doncs farem un dinar avui en un homenatge als nostres amics musulmans i amigues. Objectiu, gir islam. Un gir de 360 graus en les relacions de les persones de l'islam que hi viuen a Catalunya i dels joves, els adults i els grans de les nostres comarques, pobles i ciutats. I això està que te mueres.